Quan la generositat dels pares infantils passeja per Canals és que els 3 dies de festa gran acaben de començar i amb el pas del Bandera i el Cuiros s'omplin els sacs de xoguets. L'hem bullat i este és el tercer sac ja. Tercer, que és Sí, de tot. Balón, muñeca, un poco de menaje de cocina, lo de siempre, y nos encanta. I en cada racó ja se senten els Beatles més tímids. El nostre patró! Però en arribar a la plaça de la Vila, l'orgull canalí i la devoció a Sant Antoni agafa força i se senten els més emotius. Avui és un dia molt important. Ha baixat la bandera de Sant Antoni que ens ha omplit a tots. Ara té 3 mesos i ja volíem vestir-la i m'ho han vestit les dos. Tots al carrer, a veure tot. Però només ella, la festera de Gràcia, ha fet l'oficial amb l'acaronament del veïnat. El nostre patró del poble. Amb la baixada de la bandera continua un dia que acabarà a l'abric de la foguera i que podran seguir en apunt a partir de les 9:05 de la nit.